una broma específica. Massa. Me cago. Sí. És que veus? Ara va a roda de categoria. YouTube, YouTube. Ah, que està gravant en vídeo. Ara les vistes que molen. I després el monasteri. El monasteri o l'església o el castell o el que vull dir-li. ¿Qué disco? Deixa moto, ¿Qué pasa, tío? ¿Qué pasa? 7 doble. Esa la nova... Yo he visto un chique juvenil en una de estos, tío. En esta no, una famés més pesada, una BMW. La BMW, la GS. Un és que dius? Ai, pues sí. Un xiquet, un bitxo com si... Sí, veig, és el meu amic. Una bici d'estes que... sense llantis, que dius... Faig així, Igual. Aquello fa, el meu amic la fa en la... com se diu? Esto s'han pujat per allà, no? No, pujar però sí. Ah, sí, sí. Bon dia. Bon dia, este és Ofega.